grau de la Premi Carles Moll. Ho justificaven en el fet que l'homenatjat havia estat durant quasi 25 anys que publicava la revista un referent per a aquest col·lectiu exercint de guia i de mestre. En aquesta ocasió, el monitor de trobades de la presentació del seu llibre de prop i de mar. Res més plen per a nosaltres. Algunes de les narracions i clau ja foren publicades per la revista en forma d'articles. En el llibre formen part dels primers capítols que, amb un bolsim de nostàlgia, parla de la bona gent davant de la Guerra Civil. El llibre està escrit en primera persona, on l'autor es mostra així com és, és a dir, com un llibre obert. Capítol rere capítol cercarà la proximitat i el tracte amic amb el lector, aconseguint la seva confiança i també la seva complicitat, convençut de que has entès i que el lector participa de les seves preocupacions i de les seves inquietuds. Quan finalitzeu la lectura, tindreu la sensació, quan jo mateix, que pel camí heu conegut un nou home. Recordar personatges i fets descrits per un home bellugadís i inquiet, que porta detalls sorprenents, no tan sols de recomanar-lo, sinó que és una bona manera de repensar el passat i observar aquests valors que han perdut, o quan diu l'autor, la possibilitat de gaudir d'una sana o maliciosa nostàlgia. A tots els indrets allà on ell ha viscut, Capdepera, Palma, Bunyola, es repeteixen personatges i costums, perquè crec que en el fons en Climent ens descriu una època, un context social molt concret. Per tot, per exemple, es feia el passeig dels diumenges i a tots els indrets hi havia els animadors de carrer, com el gelater a l'estiu. A Bunyola era un tal Lázaro que es passejava pel carrer amb un carretat de mà amb dues bombes de gelat, i a Capdepera teníem Madame Pelí de Moma. Alguns personatges són únics perquè duen la marca de la caixa. Per exemple, ens parla d'en Climent d'en Ramon Roca, Torre de Fars, republicà i espiritista, un dels fundadors de l'agrupació socialista local a finals de 1931. També parla d'en Paco Rancher, el capellà Rancher, família, germà d'estraginer Toni Rancher. En compte amb ma mare, que don Paco era l'alegria del carrer de l'Esparreguera, li agradava molt cantar i a més ho feia molt bé perquè tenia bona veu i més potent. Quan li pegava la cantera, sortia a la terrassa del corral i allà s'espleava. Por favor, por favor, dame un beso de amor. I així, i clar, la lotera, com a mare d'aquell temps, sempre més intervina que els adults quan sentien Don Paco sortint al carrer i feien una mullada. Cap a la segona part del llibre, les descripcions donen pas a les reflexions i a l'exposició de fets en els quals en Climent s'ha vist implicat, és a dir, situacions viscudes de primera mà. Són els darrers anys del franquisme i l'inici de la transició política cap a la democràcia. Finalitzada aquesta època, hem aconseguit poca cosa, diu l'autor, però hem intentat que tot rodàs, que l'evolució continuàs. En Climent sempre ha estat també un home religiós que ha intentat conciliar la raó amb la fe, o com a mínim fer-les compatibles. Aquestes reflexions hi dedica un capítol que manifesta el desig que el món de cada vegada sigui més habitable i avanci en el reconeixement dels altres. I això més o menys el que tenia previst. Clar, davant la falta d'en Jaume, he pensat que Pentura, encara que no els tingui escrites, podria fer unes quantes valoracions de caire històric, perquè és allò que més conec i més valor. I una és que en Climent ha treballat d'analista clínic. A Capdepera, el poble ha tornat gros, el nostre espai cultural s'ha ampliat, en la música,
darrerament en l'escriptura, però sempre he trobat a faltar que faltava la part de raó, de persona dedicada a treballar la realitat i a posar raons. I això és el que també fa en Climent en el llibre. Ell es posa la raó, però la seva raó, però també cerca raó d'altres autors. I trobarà molta excitació d'altres autors que acompanyen i acaben de fer redona la seva exposició. A cada pedra, bé, ell ha fet anàlisi clínic i recordeu que és el primer analista clínic i jo crec que recordar que l'han tingut a Mallorca a Sant Lluís Garbé, que va ser balda republicà a Palma, això són els anys de la república, el 35-36, ve la guerra, ve que és la postguerra, que tot s'atura, i després crec que tu vaig a seguir d'aquest primer laboratori d'anàlisi clínic. En el llibre en parla en un cert moment que la teva preocupació per la visió científica de les coses, per trobar una... per treballar les proves i cal de demostrar-les, cercar la raó demostrable, la raó científica. També un altre llibre en Climent me'n parla d'en Baltasar Coves. D'aquest senyor en sabem poques coses, també era metge. Bé, era metge i segurament també sabem que va ser molt bon cirurgià, que va passar la seva carrera a Madrid i que Climent el va conèixer. I clar, en Baltasar també era, segon compte, una persona molt tossuda i que estant allà a Madrid, estem de dir-se de l'any 32, perquè en Tomeu Medis, quan mirant l'ullada cap enrere, Baltasar Cava va morir l'any 67 i diu que duia 35 anys de professió, per tant va acabar el 32. I clar, i el 32, que era el primer traductor quan arrenca la república, se va trobar amb un professor seu que per les seves idees, com tu dius, no li va deixar acabar la carrera. I en Baltasar tampoc no se va... no va canviar la seva manera de ser i va exercir sempre sense tenir la carrera acabada. I clar, ja una signatura molt poca, va ser per escabrici d'un mestre seu que no va acabar i ell tampoc va dir, no el necessit, primer són ja i ja veurà què passa. I ell, perquè ells són els dos primers que treballen en aquest camp, que desgraciadament en Baltasar va fer la carrera de Madrid, va treure-li i tu també altres coses no t'han pogut tenir aquí, que és una cosa que m'hagués agradat moltíssim. Bé, i després que en Climent és dels pocs de les seves narracions en aquest llibre, són les poques que tenim d'una visió del poble durant la guerra i un poc abans de la guerra. I mos parla des del punt de vista de la trata, que és un punt de vista molt desconegut. Sobretot de la por que passava sobre les persones majors, que de cap manera en tenien aquell temps. I la gent, per exemple, damunt encara li feia qual. I no, si d'aquesta casa, com tu dius, allà, de la costa, de Can Marc, la sap mirada perquè aquí volen fer no sé què. Un hospital. I clar, aquella dona va dir que Déu volen fer un hospital. Quina sensació podria tenir més de por i de terror. Però ella mos conta aquestes coses que per nosaltres eren desconegudes i que en cert que mos donen una altra visió del poble. Bé, i això és tot el que tenia un poc de fer. Moltes gràcies. La veritat és que jo no sento autoritzada per aquí a venir a jutjar, a fer el llibre, hi ha persones que en saben més que jo, ha de fer beníssim. Jo l'únic que us puc dir és que estic molt contenta d'assistir aquí a la presentació d'en Climent Grau, que és el meu padrí jove, que jo estic molt orgullosa de tenir aquest padrí jove, i que la gent d'Escarra Mell me van demanar que jo fes una mica d'introducció per introduir, diguéssim, la part gavellina del meu padrí. I així ho vaig fer, vaig escriure quatre veixetes
I ja està. Jo sé que ho puc dir, que jo he llegit llibre, que m'ha encantat, que jo ja li he dit a ell. M'ha agradat les anèdotes que hi compta, perquè ho fa amb un estil molt, molt festós, s'ha d'escriure molt bé les situacions, i la part, la bona part de reflexió m'ha encantat, però de veritat. Si vol que ho llegeixi res, no ho llegeixi, si no, jo no tinc res més que m'hi fos. Sí. Com? No ho digui, però... No ho puc llegir. Bueno, el pròleg diu així, en Climent Grau Arbona va néixer a Palma l'any 1924. Son pare, en Miquel, era de Capdepera i sa mare, n'Antònia, Sollerica. Els seus padrins, de part de pare, en Climent Climentó i n'Àngela Mocina, tenien que seva en el carrer d'Esport de Capdepera. Ella donava el nom a la casa, a el fill i a el net. Així, tot coneixien sa casa, en Casa Mocina, en Miquel de Casa Mocina i en Climent de Casa Mocina. De nit, passava moltes temporades en els seus padrins. Era un nen un poc malaltís i sa padrina en corria un fum per fer-lo estar en el llit. Ja de ben gran, venia cada any a passar l'estiu a Cala Ratjada en un dels seus pares. És així que sempre ha tingut una relació molt intensa amb Capdepera i amb la seva gent. Ell mos ho compta les seves memòries, amb les quals va donar forma en Jaume Mateu, sota el títol un fil de memòria. Després ja només una mica el que va fer de potecari, va ser potecari Bunyola, que després va anar a Palma, i després jo acabo amb aquestes paraules. La meva aportació en aquest pròleg no és presentar i comentar aquest llibre, tan sols deixar constància de les arrels, vivències de veïnes d'aquest gran mestre que és en Climent de Casa Mocina, en qui ha tingut el privilegi de mantenir una relació càlida, intensa i profitosa. I me sento orgullosa de tenir un padrí jove, savi, patriota, creient i sobretot una gran persona. Agrair-li el plaer de poder llegir aquest llibre, el seu esperit lluitador en defensa dels nostres valors més preuats i haver-nos ensenyat a estimar la nostra llengua, la nostra cultura i sentir-nos orgullosos de ser mallorquins.